Amigues i amics estimats, drets humans, una tasca fascinant i perenne. Celebrant aquest dia 10 de desembre, el 75è aniversari de la proclamació dels drets humans, avui vos vull convidar que els duguem a la pregària i que els reconvertiguem en pregària i que a la vegada en facem d'ells un itinerari d'advent cap a Nadal. Senyor, per la vostra bondat heu sembrat en els nostres cors el desig de ser feliços, viure en llibertat i defensar la vida. I ens cridau a treballar a favor de la dignitat humana. Ajudeu-nos a reconèixer els drets i els deures de tota persona, a treballar per la unitat, la justícia, l'amor i la pau. Doneu-nos un cor que vegi la vostra imatge en cada ésser humà. Senyor, que en Crist ressuscitat heu renovat la humanitat, acompanyeu-nos en el nostre esforç per ser lliures i iguals, que per la llum de la nostra raó ens comportem com a germans, que superem tota discriminació de raça, de sexe, de color, d'idioma, d'opinió política o qualsevol altra índole, d'origen nacional o social, de posició econòmica, de naixement o qualsevol altra condició. Feit, Senyor, que tots ens unim a treballar a favor de la vida, que ningú estigui sotmès a l'esclavitud, a servitud ni tortures, ni arbitràriament detingut, pres o bandejat. Que la justícia sigui exercida amb tota imparcialitat i independència, reconeguts tots els drets i salvaguardades les llibertats. Que ningú sigui objecte d'ingerències arbitràries a la seva vida. Que siguin reconeguts, Senyor, els drets a una nacionalitat, a fundar una família, a la propietat individual i col·lectiva, a la llibertat de pensament, de consciència i de religió, així com la llibertat de manifestar-la individualment i col·lectiva, tant en públic com en privat, per l'ensenyament i la pràctica, el culte i l'observança, oberts a vos, que ens parlau i ens guiau. Que l'exercici, Senyor, de l'activitat política, que sigui caritat política, Senyor, que sigui una realitat, perquè tota persona pugui participar en el govern del seu país i que es garanteixi en tot moment i lloc la llibertat del vot. També el dret a la seguretat social i a l'obtenir la satisfacció dels drets econòmics, socials i culturals indispensables a la seva dignitat i el desenvolupament lliure de la seva personalitat. Tant en moments difícils com favorables, ajuda-nos, Senyor, a exercir el dret a la feina i a la protecció contra la desocupació. Que tota remuneració sigui justa i conforme a la dignitat humana. De la mateixa manera, el dret al descans i al gaudi del temps lliure, a un nivell de vida adequat que asseguri a cadascú i a la seva família salut i benestar, alimentació, vestit, habitatge i atenció mèdica. Ajuda-nos, Senyor, a encertar en la defensa del dret a l'educació, promovent el desenvolupament de la personalitat humana i els seus drets, afavorint la comprensió, la tolerància i l'amistat entre tots i desenvolupant tot allò que ajudi al manteniment de la pau. Que els pares se'ls reconegui el dret preferent a escollir el tipus d'educació que s'haurà de donar als seus fills. Senyor, feis que la vida cultural, artística i el progrés científic, expressió del do de la intel·ligència humana i de la vostra bellesa infinita, promoguin la dignitat dels homes i dones i de l'entorn. Que sapiguem correspondre amb l'exercici dels nostres deures a la realització de tots els drets i llibertats proclamats, acompanyats del vostre fill, Jesucrist, que és camí, veritat i vida. Amén.